da al és la fotografia d'Eduardo Espejo que s'han dut el primer premi en la categoria de Semana Santa General que organitza la Semana Santa de Gandia en el concurs nacional I esta fotografia és el primer premi en la categoria de Semana Santa de Gandia Hi ha un tercer premi és aquest tema lliure es doobra guanyadora. Anem a fer un recorregut per tota aquesta exposició a la Casa de Cultura de Gandia. 2046 fotografies rebudes i 66 exposades en la Casa de Cultura de Gandia en esta edició número 42 del concurs nacional de fotografia que organitza la Setmana Santa de Gandia. Anem a fer una visita guiada en bones mans perquè ja veuen ens acompanyen el vicepresident de Cultura de l'Ajuntament Major de Germandes de la Setmana Santa de Gandia, Ximón Lasso, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada i ja saben, esta tradicional visita no falla el president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, Emili Repoll. Bona vesprada. bona vesprada, eh, Més de 2.000 fotografies, 2.046 fotografies rebudes. Eh, Suposa que això és un balanç més que satisfactori en esta 42 edició. La veritat és que sí, estem encantadíssims perquè la, el següent número més alt han sigut 400 menys, en guany mos han desbordat. Senyal que el concurs va afiançant-se a nivell nacional i internacional, sí, sí. perquè han sigut 14 països els que han participat en guany en l'exposició, en l'exposició no, en el concurs, i poquet a poquet va afiançant-se, va prenent nom en el panorama de fotografies, de concursos, i això és satisfactòria més no poder. Crec que és fins al 16 de febrer, no? quan es pot visitar aquesta exposició a la Casa de Cultura, eh, que emili, convidem a la gent que vinga perquè així veuran eh, fotografies de temàtica de les tres categories, eh, Semana Santa en general, Semana Santa de Gandia i tema lliure i molta, molta qualitat. Així no és, com bé dius, Prat. no s'ho de perdre, no s'ho han de perdre i vindre a veure este aquesta magnífica exposició, no? com ja veuran que n'hi ha fotògrafs de molta categoria, gent ja experta, que ja ho anirem parlant més avant, no? perquè anem a pegar aquesta volteta i veureu tot. No? Però a mi que m'agradaria destacar, no? és a dir, nosaltres fèrem un canvi, no? un canvi pensant que com anava a anar això, no? perquè el concurs de fotografia estava consolidat fa temps, no? però necessitàvem eixar millora en el concurs, sobretot per a fer-ho fàcils per als fotògrafs. I n'hi ha que dir que, conforme dèiem, són més de 2.000, però estem parlant de més d'un 80% de fotografies de les que hi havia quan ho fem en, en, el, en el format imprès. No? Vol dir que en això hem guanyat en quantitat, però no només en quantitat, sinó en qualitat de fotografia de tots els fotògrafs que es presenten. No? En les tres les tres modalitats que tenim, no? de Setmana Santa de Gandia, que també podem dir que ha hagut un augment considerable de fotògrafs i d'obres que s'han presentat de la ciutat de Gandia, el que eh, a nosaltres ens agrada, no? perquè nosaltres sempre diguem bueno, la nostra Setmana Santa és la que volem veure, no? la que volem tindre com a base de dades per, a un, per a un futur. No? I a banda, pues, doncs, es posa també en el panorama nacional i internacional a la nostra Setmana Santa. No? De la Setmana Santa se sent arreu del país i ja ara arreu de, de països que no de, tant de Sud-amèrica com d'Europa. Mm. Eh, bueno, eh, podríem dir que això és el, el tret d'Ixida, no?, de, de, ja de la celebració de la Setmana Santa, perquè tenim ja la presentació del passió ahí al, al, caure i a partir d'ahir eh, encara en olor de falles, arranca la Setmana Santa de, de Gandia. Això ja està ahí. Sí, sí, ho tenim ahí. La veritat és que Emili sempre us diu, en quan passa Nadal ja anem d'escopetar sí. i és aixina, és veritat perquè ve el concurs de fotografia, ve les conferències per mals, en seguida ve pre presentació de passió, ja, ja, tot, tot va rodat i la veritat és que des que acaba Nadals i ja sentim olor a cera i a Semana Santa. és. Bé, bueno, ara anem ja de seguida, no?, a fer la, la ruta, la visita. Recorden, fins al 16 de febrer, ací a la Casa de Cultura, la sala d'exposició poden disfrutar, no?, d'aquestes obres d'art en, en la disciplina de, de fotografia. Però hem de nomenar a aquest pregoner, de la Setmana Santa de Gandia eh, amb permís de la resta no? d'excepció, com és l'arquebisbe de València, eh, tot un luxe també. Sí, per nosaltres és un gos, no? que el primer pregó com a arquebisbe de València de Don Enrique Benavent no? siga la nostra ciutat. No? I bé, bueno, tot surt així com nosaltres eh, volguem anar a València no? a tindre audiència en, en l'arquebisbe per tal de presentar-nos no? com a Semana Santa i contar-li tot el que fem així, no? que és prou, no? I la sorpresa nostra va ser que coneixia molt bé la Setmana Santa i sobretot coneixia molt bé la nostra revista Passió. Ah, Conforme sí. arribava i deia, és que, ahí la revista, bueno, i dia, la revista llibre que feu així a, a la ciutat de Gandia ens, és molt, és, és molt potent, no?, perquè la llitx i li agradava moltíssim. I va sorgir, no?, la conversa de dir-li, Enrique, i la veritat és que es va alegrar moltíssim, que va agarrar molt d'interès i va dir, vaig buscar-me l'agenda i si en cap sí que m'agradaria estar a la nostra ciutat. Evidentment, per la Setmana Santa de Gandia és un orgull no? tindré un pregoner com don Enrique Benavent, no? de València, encara que també hem de dir que Gandia sempre ha comptat sí. amb bons pregoners que que d'alguna manera són els que ens no? que ens ensenyen el camí per a viure aquesta Setmana Santa com a cristians. Sí, és. Eh, molts pregones del, des del món acadèmic no? que, que, que estudien, investiguen i treballen aspectes diferents de la Setmana Santa de Gandia i ara tenim a l'arquebisbe de València com a pregoner. Per cert, eh, quan és el pregó? El dia 8 de març. El dia 8 de març era el... No, el dia 10 de març. 10 de març. és la presentació del Passió, perdó. El 8 de març, presentació del Passió i 10 de març el, el pregó. Doncs b Emili, Bé, anem a visitar, ens acompanyen a visitar l'exposició. És estan veient i van a continuar veient algunes de les, bueno, algunes no, totes les fotografies que estan així exposades en la Casa de Cultura de, de Gandia en esta edició número 42 del concurs nacional de fotografia artística que organitza la Setmana Santa de Gandia. Però recorden que encara que es veguen així han de passar per a veure en directe aquestes magnífiques fotografies fins al 16 de febrer tenen de, de temps. bueno, anem, a, anem a començar i el que diem és perquè aquestes primeres imatges que veiem són de temàtica de la Setmana Santa en general. No? Correcte, si sí, comencem, estan barrejades Setmana Santa de Gandia i Setmana Santa en general, les tres primeres que n'hi ha són de Setmana Santa andalusa, bàsicament dit, però ja comencem en la, en la quarta fotografia i ens trobem en una autora de Gandia, com és Isa Orengo, que representa uns caputxons típics de, de Gandia, com som els de l'Elexiomo. Bueno, es la primera fotografía en un toque de color, pero predomina en general. sol pasar, por 42 ediciones, y sol pasar que eh, predomina el, el blanco y negro ¿no? en las fotografías de la, de la Semana Santa, pero también a fechín, como esta de Isaorrengo Roche, Paseo 2022. però predomina el, el blanc i negre. Sí, així no és, no, no, no sols a la Setmana Santa, quan anem al tema lliure també sí. és el blanc i negre el que normalment els xurats trien, no? I, i nosaltres en de fotografia del concurs, però el que és la tècnica de la fotografia, evidentment, no, no ens dediquem a això, no? I en fiquem en mans d'un xurat qualificat per a que ho designe, no? I com veieu, sí, veureu que la majoria de fotografies són fotografies en blanc, en blanc i negre. Ah. Ara que has nomenat, Emili, el jurat, hem de dir que és eh, de sobresdat. Les més de 2.000, 2.046 hem dit que han, han arribat, eh, es posen en bones mans d'uns experts i ja s'encarregueu que el jurat sigui eh, de primera fila. Home, intentem que el jurat sigui coneixedor de la matèria perquè el, un bon concurs, ens han dit que sempre és bon concurs sempre que el jurat sigui bo. Sí. És a dir, la gent que participa vol que les seues obres siguin reconegudes per gent experta. Mm. En aquest cas tenim el subdirector de Cultura de la Universitat Politécnica de València, a Singandia, Javier Pastor, sí. la directora titular del curs de fotografia de la Universitat Politécnica, qui més que ella de saber de fotografia, i després un dels tècnics més qualificats de la casa de la Casa de la Marquesa, com és Juanjo Pallà és a dir, jurat de categoria. Les, el que diem, les fotografies amb bones mans, continuem, eh? veiem, eh? també eh, allò d'obrir eh, via online, no?, la, la possibilitat de participar fa que, clar, el primer que vos he preguntat quan hem entrat, no?, manteniu el nacional, però ja podeu posar directament eh, internacional. Bueno, ser si internacional requereix un, un treball, no?, un treball que hem de fer i estem, estem treballant-ho, no?, i quan ho tinguem clar i les coses fluïsguen, no? que puguen ser una realitat, que espero que no siga molt de temps, sí que volem pegar aquest vot internacional. Però antes hem de treballar -ho bé. Com ja heu vist, de treballat en guany a la Politécnica amb dos professors que ens ajuden i volem també treballar en ells, no? treballar en ells, en aquest pas a, a ser internacional, perquè entenem que nosaltres això les, se mos complica la cosa, no? Entenem que tenim que dar cos que pertoca a no? un concurs internacional, perquè seria bo per a, per a la Setmana Santa, perquè ja es fica en, en un pla diferent, no? De dir, ja estem a un nivell internacional en alguns aspectes dels que treballem, però jo entenc que per a la ciutat de Gandia també seria important, no? I entonces així no ho hem de treballar. Poc poc. Bueno, en el moment que vegem eh, algun autor o autora que siga de, de Gandia, eh, m'ho dieu, parem eh, per fer una menció especial. Eh, bueno, seguim. Este d'ací, sí. Àlex Solta, evidentment. Àlex Solta, el nostre company fotoperiodista, Hombres Gandia 2018. Eh, esta no és l'única, no?, d'Àlex Solta que està en aquesta exposició. No, Àlex Solta en aquesta exposició té un parell o tres, inclús, fotografies. N'hi ha que comentar una cosa. Les fotografies són les finalistes que ha triat el jurat. És a dir, així estan pràcticament les últimes 70 fotografies de les tres categories que el jurat ha anat descartant, descartant, descartant i d'aquestes 70 últimes són les que han vingut a aquesta exposició. És a dir, qui està així és perquè té un valor. Sí, així és. Han estat triades, han passat l'última criba del, del jurat. Eh, sí. I, I sobretot la riquesa no? que, que aporten aquestes fotografies siguin de la Setmana Santa General, de la Setmana Santa de Gandia, perquè... Eh, són particulars, evidentment. Vull dir que moments completament diferents, així veiem, ahir Orengo, que també és de, de Gandia. Sí, esta fotografia representa bueno, la Santa Cena, quan fan el Via Crucis, ah. i crec que va ser l'any passat el primer any que feren la representació del calce, és a dir, del Sant Sopar, que ells antes arrencaven en, en l'hort quan feien el Via Crucis, uh -huh. i l'any passat va ser la primera vegada que feren aquesta escena. I, bueno, ens agrada no? que aquestes coses novedoses de la nostra Setmana Santa les puguen veure ja plasmes així en fotografia en aquest concurs. No? Però és el que diem abans, nosaltres evidentment volem un concurs nacional o, o bé internacional, però ens agrada rebre fotografies de la nostra Setmana Santa. No, evidentment, I, i hi ha hagut un increment, no sé si ho hem comentat en algun moment, de, de lo que és la, la imatge de la Setmana Santa específica de Gandía. Sí, la verdad es que en Guangmos a conter que els fotògrafos de Gandía han incrementat la seva participació, tant en nombre com en nombre de obres. Sí. És a dir, han segúi 86 obres, cosa que números que mai havíem arribat a aix número de ah. de en Gandía. Doncs, desvanits de que la gent diga, "Eh, pues jo vull participar en el concurs de, de la meva terra, en el de la meva ciutat" i que els fotògrafos de Gandía de la FS dels voltants diguen, "No, no vaig a participar, sí, m'interessa. També hem de dir en aquest sentit no? que també hi ha hagut algun fotògraf que no és de la ciutat que ha vingut a Gandia Fotografia, que també és important. És a no, dir, sí. això dona encara un poc més de reals, de dir, ara el que és la nostra Semana Santa, ja el concurs, però que vinga gent de fora a fotografiar la nostra Semana Santa, també ens agrada, no? Hem vist a Carlos Navarro, que bota, devota, ha sigut una altra fotografia d'Àlex Oltra, eh, últimes mirades, Eh, segona part, eh, com diu Àlex Oltrà. Bueno, la veritat és que és un plaer. Clar, sempre intentem agranar cap a, cap a casa, no? I si la Setmana Santa de Gandia, a més, estat d'interès turístic nacional, que ja està consolidada la Setmana Santa de Gandia, gràcies al treball de totes i cadascuna de les 18 germandats. Seguim nosaltres, continuem veient diferents moments el que sempre dic, que a mi no m'agradaria estar en la pell de, del jurat, perquè de 2046, crec que són fotografies que han arribat quedar-se en les 66 i d'aquestes 66 triar a les guanyadores, la cosa és complicada. És complicada, és complicada. Jo tampoc em posaria en la pell del, del jurat. La veritat és que acabem de rebre totes les fotografies, catalogar-les, revisar-les i els passem les 2046 a cada jurat per a que ells facin una primera tria en sa casa. Això ho hem de marejar que no ho veus. Vale? Després d'ahir, el dia del, del fallo del jurat, ens passen la meitat perquè es puguin projectar i que la gent pugui veure aquesta valoració. És a dir, les veuen per segona vegada mil i escaig fotografies més. I d'ahir va poquet a poquet descartant, descartant, fins a arribar a aquestes 70 més o menys que n'hi ha ací i les sis que acaben en prèmit ja queda menys. acabarem el programa veient aquestes sis fotografies, primer i segon premi per cadascuna de les tres categories. Així veiem una altra fotografia d'Isa Orengo, de, de Gandia, units per, per la fe. Que diem, la varietat de motius, no? d'escenes, de, de personatges, de eh, persones que apareixen en les fotografies. Eh, per exemple, aquesta és molt, eh, molt tendra, no? Esta sí, a més, això em toca a mi una miqueta el cor sí. perquè és el meu pas, ah. a més, i es conec personalment, i la veritat és que és la mare en el xiquet. I la xiqueta tenia... no arriba un mes. Sí. Entonces, va coincidir en que le va la la li va fer la vesteta i la mare va tenir el gust de traure-la el diumenge de de Rams i la veritat és que toca toca una miqueta la accessibilitat. Pues sí, no, lo que està diguen Chimón. I alemés quedo alguna manera, eh, vol dir que la Setmana Santa està viva, no? Que des de benvenut menys la gent ja participa, no, de les nostres processons, no? I així na ese creixement no? que està tenint la Setmana Santa durant aquests últims anys. No? Tu antes nomenaves dir dia, festa d'interès nacional 2019, que pam, paró. Ara no podeu fer res durant sí. any i mig. No? Però sembla que això ens va donar forces no? i han començat a treballar en la Setmana Santa i van continuar creixement, entenc jo, i la no, prova és aquesta foto, no? que ja tindré que veure el nano. Antes parlaves no, del... Si parlava del xurat, no? del treball previ del xurat, però a mi m'agradaria també parlar d'una altra cosa. No? el treball previ que es fa de recepció de fotografies que fan els pues, companys. No? Que jo estic eternament agraït perquè, clar, quan parlàvem de 400, 500, fem molta feina, perquè fem molta feina, però estàvem parlant de més de 2.000 fotografies que s'han de descarregar, que s'han de catalogar i és un treball també molt costós. No? Eh, fa moltíssima faena i jo estic agraït i molt, vull dir-ho, no? Vull dir-ho perquè sense el treball de, de la dels companys que estan en la junta directiva, això no seria possible, evidentment, perquè la majoria de fotografies, com, com som així, no? esperem l'últim dia, pràcticament, sí, per a presentar-ho tot. Sí, sí. Tenim dos mesos de plaç per a presentar fotografia, però totes van a aparèixer pràcticament 15 dies abans, no? i estiran 15 dies treballant, per a que el jurat ho tinga fàcil fàcil tampoc, però que ho tinga d'alguna manera preparat per a poder fer la tria. Formeu un, un gran equip. Eh, passem a tema lliure, sigui més de visita a l'exposició. Tu espera una obra de Toni Deusa. És un dels gandians que ha participat en esta secció de temàtica lliure i al costat veiem Dia Plomizo, d'Anna Isabel Amesti, que és també de, de Gandia. Bueno, estem ací. que són eh, de les 2.046 fotografies, quantes han arribat eh, de temàtica lliure? De temàtica lliure eh, han sigut 1.015 en, en general, sí i d'aixes 1.015 ací n'hi ha una trentena aproximadament. Uh -huh. Bueno, veiem a Ana Isabel, a Toni, eh, que tenen les seues... Esta també és es de Toni Deusa, eh, concepto, conceptes 04, i anem a seguir, perquè estem en esta part de la sala d'exposicions de temàtica lliure fins al 16 de febrer, així, a la Casa de, de Cultura. Seguim eh, per aquesta part de la categoria de tema lliure i així veiem a un altre participant de Gandia, José Antonio Nuño, amb la Tòrdiga. És un altre participant de, de Gandia. Sí, la veritat és que la gent de Gandia ha jugat tant en temà, temàtica de Semana Santa com en temàtica lliure i el... La veritat és que els dos comissaris que ens han ajudat a muntar aquesta exposició, com són Rafa Andrés i Salva Gregori, han tingut el bon gust de, a banda de seleccionar una miqueta dins de la, lo que és les finalistes, una miqueta de cada temàtica de lo que n'hi ha, saber traure sense conèixer els autors, que és important per dir-ho, moltes obres de Gandia, d'autors de Gandia que s'han presentat, perquè ells no sabien qui eren els autors. Simplement han vist fotografies per a poder fer l'exposició. Ah, bueno, ja se veia en Juego de Café, també de José Antonio Nuño. Ja eh, ara, Emilia ara que ha anomenat Ximo a Rafa i a Salva, no sé per què m'ha recordat el Pasio. I estem parlant de fotografies i realment en el Pasio, que és el 8 de febrer, quan, 8 de març, quan es presenta el Pasio, eh, jo ja dic el llibre de la Setmana Santa de Gandia, la imatge és molt important també en el, el passió. Juga un paper fonamental. I així és, no? Nosaltres portem tres anys no? treballant en... Bueno, quatre. Este serà el quart. Este serà el quart, ja. I la imatge que estem traguent, jo penso que són imatges que diuen molt de la nostra Setmana Santa. Sí. I encara que nosaltres el passió, a part d'eixa imatge, no? donar aquesta imatge de la ciutat en fotografia, també ens agrada no? que sigui una revista, cara que li dius llibre, de formació cofrada. No? Per això cada vegada en traguem una temàtica. Enguany va en dir cofrades i esperem que vingau. No? Que vingau i ho vegeu, que tenim alguna coseta que pense que agradarà. No? Farem aquella trilogia no? de fer esperança i caritat i anem a rematar en cofrades. No? i ja veurà. Hasta ahí puedo leer. Hasta ahí puedo leer, sí, però m'agradaria que la gent vinguera, no? Sí. És un acte obert, no? Un acte uh -huh. obert en el que pot vindre tota la gent que vulgui a veure la presentació d'aquesta revista Passió. Uh -huh. Se hago siempre en estas últimas ediciones, no recuerde, avance pero siempre la presentación está en el teatro, en estos últimos años, en el teatro de Serrano, y es un Spike magnífico eh, que está a la altura, ¿no? Un Spike magnífico, pero una revista magnífica, como es el, el pasio. Seguimos disfrutando, ¿no? Y vemos así la riqueza, ¿no? El fe de que la Semana Santa de Gandía, en este caso... hem de dir nom i cognom, es fixa també, no?, donant l'oportunitat a no només imatges relacionades amb la Setmana Santa, de Gandia o de... en general, sinó també a temàtica lliure que fa, doncs, pues, la, la qualitat i la varietat. Eh, veiem imatges completament diferents fins al 16 de febrer, han de passar per, per ací, i estem a punt, a punt, a punt, a punt de veure ja en imatges una nova fotografia, damas y caballeros de, de la Gandiana, de Isabel Amesti, que ja l'han vist abans, eh, participa també en temàtica lliure. Sí, sí, efectivament han comentat, ja que tant els autors de Gandia habitualment treballaven el tema Semana Santa, però en guany han buscat també tema, tema, tema lliure i han destacat la prova que estan ací. Bueno, ja estem en la recta final d'aquesta exposició. Queda pendent veure la part dels guanyadors i guanyadores. I així veiem, eh, crec que José Miguel Requena, que veiem ara la fotografia Mujer contra Sombra, també és de Gandia? Sí, José Miguel és una, una de les novetats de Gandia. Eh, no s'havia presentat fins ara, o almenys no havia aparegut en exposició, i en guany s'ha destacat tant en dos obres en exposició com en un premi. Ah, ahora ni me apure lo que es el premio pero acabemos con otra imagen de José Miguel Requena que se es está que es que son fantásticas las fotos no són molt originals. Jo crec que sí, no? jo crec que s'ha creat una exposició magnífica no? que la gent no es pot perdre, que la gent ha de vindre, ha de vindre i veure-ho, perquè estem con tanto, però a lo millor en la tele es veu d'una manera, però jo penso que sí. Hi ha que vindre a ser Casa Marquesa i veure quina magnífica exposició ha quedat d'aquest concurs nacional de fotografia. Ja, sí, sí, sí. ja, que, ya que vindre. Ja estem en la recta final del programa, es queda a veure les obres guanyadores estan allà al fons de la sala, Primer i segon premi, sis en total, perquè són tres categories. Anem a veure-les. La tempestat de José Ramón Luna, segon premi en la temàtica lliure. Ha estat la segon millor valorada per el jurat. Sí, la veritat és que sí, va haver molta, molt de debat, molta discussió, perquè n'hi havia obres al final que, que no sabien al final quina, i es van decantar per aquesta obra, per tot el que és la, el triangle de les tres imatges, per la simetria que té, no sé, moltes coses tècniques que van parlar el jurat, que nosaltres dic, doncs pues sí, vale, bien, d'acord. Bueno, ja anem amb el primer premi de temàtica lliure, que esta té un afegit que amb el permís de la resta de, de participants, eh, li dona un afegit. No? Estem veient bestas de Javier Arcenillas, primer premi de tema lliure, també fantàstica la, la imatge. Sí, així és una de les poquetes obres que el jurat va tindre clar des del primer moment. Val la pena vindre i veure-la perquè és que impacta. No sé si en televisió es podrà apreciar bé, suposo que sí, però val la pena vindre i contemplar-la. És una meravella el cavall blanc destacant sobre la resta de cavalls negres. Damunt, Javier Arcenillas, és un fotògraf molt reputat, guanyador de premis internacionals i un WordPress internacional. Eh, sap el que fa, és una molt bona obra. La veritat és que el jurat eh, ha sabut fixar-se i ja si tenim aquest premi, eh, un dels premis WordPress, el tenim com a primer premi temàtica lliure. Anem a passar ara, eh, a... deixem la Setmana Santa de Gandia per acabar el programa i ara veiem el segon premi de tema de Setmana Santa en general, Penitentes de José Ramón Luna que l'acabem de veure, repetís premi. Sí, José Ramon repetís premi, encara que és en diferent categoria, per sí. això pot repetir premi. Ah. És a dir, les bases diuen que dins d'una mateixa categoria un autor no pot tindre dos premis. En este cas, al ser en dos categories diferents, José Ramón ha pogut tindre aquests dos premis, tant en categoria lliure com en categoria Semana Santa. És sí. bueno, una de, de, de coses que comentàvem abans, Emili, de, de, de blanc i negre, però entre els premis veiem també obres de, de color. Sí, així es demostra, no? Tenim un segon premi, per fi, en color, no? Però a mi el que m'agradaria destacar també de José Ramón de la Osa i de Javier Arcenillas, no? És tota aquesta gent ja del que té el seu prestigi no? i que any enrere any se'n recorden de presentar fotografia al concurs nacional no? de, de Setmana Santa. Vol dir que és un concurs important no? Sí. en el que molta gent està pendent de presentar fotografies per a aquest concurs. I, clar, tindre fotògrafs d'aquesta categoria, d'aquesta qualitat, la veritat és que es motiva no? per a continuar treballant en aquest concurs. Sí, és una convocatòria de, de referent. Veiem, eh, crec que l'hem vist abans, però tornem a veure, no? Ese primer premi, el guanyador, l'obra guanyadora en la temàtica de Semana Santa general, Bajada al Bailío de Eduardo Espejo. Esa és l'obra guanyadora també eh, atrapa. Atrapa, la veritat és la simetria de les creus, la paret emblanquinada, això és Córdoba, és una baixada en molt dependent, si vos figeu, la baixada està plena d'adoquins, de, de, de pedres de riu, ¿vale? el penitent en el capcatxo baixant fent la seva penitència per anar al seu lloc d'encontre. De, no sé, és una... sí que mou, aquesta fotografia mou el cor. Sí, Anem ja amb el primer, bueno, primer segon i primer premi de la categoria de Semana Santa de Gandia. Així està, Este és es el segon premi que veuen... Estandarte de la Santa Faz frente a Palau Ducal de Gandía de José Miguel Requena. Bueno, el título eh, describe perfectamente la, la imagen y el momento ¿no? que muestra. Es clarísimo, no, no por negar. ¿no? En el título ya saben ya sabe qué es, el estandarte de la Santa Faz en el Palau. Eh, pues, Comentín, ¿no? La, el color... ha destacat sobretot a la Setmana Santa de Gandia. Ese colorit no? que tenim aquí no? en totes les vestimentes que tenim a la Setmana Santa. No? Una foto, jo, jo entenc una foto que representa no? tot allò que és la Setmana Santa en aquest estandard no? que, que porta. La veritat és que una foto xula, no? que ens agrada. I tant. Ja anem ja per a finalitzar amb el primer premi de la categoria de Setmana Santa de Gandia. És esta obra que veu en esta fotografia Resurrecció 2 de Natalie Louisier, primer premi que el Roig Passió predomina. Sí teníem una altra obra que es dia Roig Passió, a més, però és que ací ah, sí. destaca, a veritat en el guant blanc sobre el fondo, ese del caputxór Roig, l'aixa vivesa de, de colors traure-li el Roig que, que ha buscat l'autora, Es una foto también que demuestra lo que es la Semana Santa en Gandía, con Día de y Esa Semana Santa colorida, esa Semana Santa alegre, y mes un Domingo de resurrección, como dice ese, ese momento, refleja totalmente a nuestra Semana Santa. Bueno, en de decir, ya para finalizar, eh, que podrían decir que la mayoría, en temática libre ya es mes, el. el el preparar la foto, el escenario, el protagonista, aquí aparece el SDM que aparecen, pero la mayoría de fotografías, yo no sé si me atrevéis a decir todas las fotografías eh, que están eh, al volcán de la Semana Santa, son fotos robadas, ¿no? eh, como aquí quedó, que son captadas, es el fotógrafo que capta el momento, se enseca preparación al respecto, y eso te de Mary. Sí, la verdad es que eh, es estar en el puesto ideal. Sí. en el moment precís en què va passar això, s'ha assenyalat que ha vist moltes passades per allí de caputxins, de, de professors, sap que és l'enquadre que ell vol, però és el moment, és com tu dius, és una foto robada, és el moment en què passa per baix d'aixa creu, per fa aixa ombra que fa aquest moment, sí que té el seu mèrit, sí. Ah, bueno, Emili, per a posar ja el punt final, Satisfacció absoluta, suposa i enhorabona per la tasca realitzada per aquesta organització de l'edició número 42 d'este concurs nacional i que vinga la gent fins al 16 de febrer a ser la Casa de Cultura. Sí, però la veritat és que molt content, no? molt content de com estan ante el concurs Este nacional de fotografia no? i, com hem dit abans, no? que, vinguin, que vinguin i que vinguin este, en esta magnífica exposició en el que el que tu dius, no? gran moments de Setmana Santa, que és el que estem parlant, no? que estàveu parlant ara en Ximo, i fotografies del tema lliure impressionants. No? La veritat és que jo penso que val la pena vindre i, i veure aquesta. I com dius, és un tradició, no? ara sí que és de veres que estem ja en Setmana Santa no? i anem ja tot un seguit d'actes. Eh, farem un paronet, no? perquè les falles també s'han de celebrar a la nostra ciutat, que també dona una bona no? com, a, també segur reconegudes com a Festa d'Interès turístic Nacional, i en seguida arrenquem nosaltres, dos dies després. És a dir, començarem en divendres de Dolors i tot ha seguit seguit d'actes i de processos que fem a la nostra gandia. Així sí, bueno, i com sempre, Teresa, por ser un plaer eh, tot l'equip volcat amb la Setmana Santa i esperem estar també en aquests moments, alguns dels moments més puntuals o no, més massius de la celebració amb passió de la Setmana Santa per estar allà en, en directe i no res, el 8 de març es veiem amb el Passio, que hi ha molta, molta gana de veure. Però, de moment, disfrutar d'esta exposició fins al 16 de febrer. Emili Chimo, moltíssimes gràcies per la visita un any més guiada a aquesta exposició. Gràcies. A vosaltres. Molt, moltíssimes gràcies a vosaltres, com sempre, no? Perquè us fos reixó de tot allò que fem durant tot l'any, eh? que no som res sí, sí. ara, aquests dies, en la Setmana Santa de Gandia. Sí, és un plaer, gràcies. Posem el punt i final des de, des de la Casa de Cultura de Gandia. Visiten aquesta exposició.